La multinacional farmacèutica veterinària IPRA està treballant en la recerca d'una vacuna de la Covid-19. La mateixa empresa va explicar que la recerca s'està fent en dues línies. Per una banda, una investigació 100% pròpia dels laboratoris d'IPRA i per una altra, s'està desenvolupant de manera conjunta amb l'Hospital Clínic de Barcelona, basada en l'mRNA del virus i que busca garantir una immunitat de llarga durada. La multinacional amb seu al municipi d'Amer, a la Selva, ocupa el sisè lloc en el rànquing mundial de vacunes per la salut animal i és el laboratori que més vacunes innovadores i tecnològiques ha llançat en els últims 10 anys, amb un total de 22 vacunes.